Hola, soc Jaume Gómez Bonamusa de la Fundació Catalunya Estat. Què podem fer amb els diners de l'espoli? Doncs per fer-nos una idea hem preparat una simulació que és un pressupost que podríem fer amb l'import de l'espoli fiscal anual, 20.600 milions d'euros. Si qualsevol de vosaltres fos el president o la presidenta de la Generalitat, podria fer un pressupost amb diferents conceptes. Per començar, tindríem que fer una contribució a la Unió Europea que el xifrem en 1.000 milions d'euros. Pensem que Àustria fa una aportació de 700 milions d'euros. Ambaixades i consulats, doncs faríem com Irlanda, 200 milions d'euros. Hospitals, com el de Mollet del Vallès de 160 llits, en podríem fer en un any 9. Cada un té un cost de 60 milions d'euros, són 540 milions d'euros. Desdoblar l'eix transversal de Lleida a Girona. Com bé sabeu, va tenir un cost inicial d'uns 400 milions d'euros, ja va néixer petit, ara s'està desdoblant, té un cost de 700 milions, el paguem en un any, 700 milions d'euros. Ajudes a les pimes, autònoms i creació de noves empreses, 3.500 milions d'euros que posem en aquest pressupost. Tren de mercaderies des dels ports de Tarragona i Barcelona cap a França, això té un cost de 1.200 milions d'euros. Amb recerca i innovació, 3.000 milions d'euros. Centres tecnològics com el sincrotró ALBA, que recordeu que van dir que era la gran infraestructura tecnològica que havia fet l'estat espanyol a Catalunya, doncs en faríem 2 el primer any, 400 milions d'euros. Treure tots els barracons de les escoles catalanes, la vergonya principal que tenim en aquest país, vol dir 2.000 milions d'euros. Els afegim en el pressupost de l'any següent. Campus universitaris, per 7.000 estudiants d'enginyeria, té un cost de 130 milions d'euros i en faríem 4 el primer any. Facilitar l'accés a l'habitatge social de lloguer. Amb una paga de 360 euros tindria un cost de 1.440 milions perquè ajudaríem a 400.000 joves catalans. Amb això acabem pràcticament amb el problema de la vivenda, de l'habitatge a Catalunya. La llei de la dependència, que ara només gaudeixen 54.000 persones quan hi ha una necessitat de 150.000 sol·licitants, li adjudiquem a tothom i això té un cost de 250 milions d'euros. Els pensionistes els donaríem una paga més de 1.200 euros l'any, que això ens costaria 1.800 milions d'euros. Amb beques i ajuts als estudiants, 1.000 euros al mes per 10 mesos, les vacances que se les paguin ells, tindria un cost de 2.000 milions d'euros. En pistes de bàsquet, faríem una pista de bàsquet a cada poble de Catalunya, el nostre president de jove havia jugat a bàsquet i va decidir que posaria una pista de bàsquet a cada poble. Això ens costaria 400 milions d'euros. I després ens quedaria el no previst, com a bons catalans, el roc a la faixa, un import de 1.650 milions d'euros per atendre les possibles coses no previstes. Amb això hem aconseguit fer un pressupost amb 20.600 milions d'euros i hem pogut fer tot això. Això el primer any. Però i l'any següent, el 2012, i el 2013, i l'altre, Catalunya amb un pressupost així seria país capdavanter en el món.